Val, i de començarem. Bé, benvolguts i benvolgudes, moltes gràcies per la vostra assistència al 19è Seminari de Qualitat Lingüística als Mitjans de Comunicació, redactar textos per a mitjans orals i escrits, principis fonamentals. Abans de començar, ja sé que duim un parell de seminaris, però sempre hi ha gent nova, m'agradaria demanar que apagueu els micròfons per evitar interferències, però us convidam a deixar encesa la càmera perquè així ens puguem veure les cares i sigui tot una mica més proper. També us voldríem demanar que poseu el vostre nom i cognoms de l'usuari perquè així us puguem tenir en compte pel que fa al certificat d'assistència. I bé, com sol ser habitual, en cas que tingueu algun problema, ho podeu escriure al xat i l'intentarem resoldre. Per altra banda, al final hi haurà un torn de preguntes i us convidem a tots a participar-hi activament sense cap tipus de vergonya. Enregistrarem la sessió, com heu vist que he fet fa un moment, i la penjarem al nostre canal de YouTube, però tranquils que no inclourem les intervencions finals ni es veuran les càmeres. I bé, si voleu també posar preguntes al xat, també les poden llegir al final sense problema, val? I un cop fets els recordatoris pertinents, m'agradaria presentar-vos Toni Mateu Bibiloni, qui ens donarà alguns consells per a millorar la redacció periodística i la locució de manera que resultin genuïnes, sense fugir de la formalitat i el registre estàndard. Estic convençuda que molts dels que sou avui aquí ja coneixeu Toni Mateu, perquè és un company de professió. Llicenciat en Història i Periodisme, ara fa feina com a redactor als serveis informatius d'IV3 Ràdio, però té una llarga trajectòria i experiència professionals en gairebé tots els camps del periodisme. Per una banda, domina el tema dels registres, del qual ens parlarà més endavant, perquè ha treballat tant a l'informatiu vespre d'IV3 Televisió, és a dir, un registre més formal, com a programes d'entreteniment de la televisió i la ràdio públiques de les Illes Balears, és a dir, un registre més informal. Per altra banda, ha tingut temps més que suficient per polir l'estil de la seva redacció, ja que ha fet feina en premsa escrita a l'Ara Balears, al Diari de Balears i al setmanari 100% de Manacor. A més, entre altres coses, ha dirigit la sèrie documental A Muntanya, sobre la Serra de Tramuntana, i durant 5 anys va ser professor d'educació secundària de diverses matèries. Així que, bé, permetent-se avui els teus alumnes, de segur que podràs il·lustrar-nos en casos pràctics sobre els obstacles i les dificultats que presenta la redacció periodística, coses que tot sovint els assessors lingüístics no volen. Així que bé, moltes gràcies, Toni, per accedir a impartir aquesta ponència i esperant que us resulti profitosa a tothom. I moltes de gràcies a vosaltres per haver-m'hi convidat i n'estic ben content que el Galmic hagi comptat amb jo per participar en aquest seminari i en aquesta primera xerrada, conferència o sessió del seminari. Bé, jo allò que primer abans volia aclarir és que sé que en la majoria de participants dels vostres seminaris sempre solen les persones que venen de l'àmbit de la lingüística o són lingüistes o són assessors i no és el meu cas, sinó que jo som periodista, som redactor en aquest moment d'IV3 Ràdio, però com heu explicat, he fet feina durant 2 dècades o més ja en diferents mitjans de comunicació i bé, durant la meva trajectòria o durant la meva feina jo m'he topat amb una sèrie de problemàtiques lingüístiques i he fet allò possible per solucionar-les amb l'ajuda de lingüistes que ha hagut sempre a cada mitjà i no sempre n'hi ha hagut, perquè alguns mitjans ja sabeu que són petits i no tenen aquest servei de lingüistes. Per tant, els lingüistes són en els mitjans grossos i en els petits no n'hi sol haver. I allò que volia fer primer és repassar un poc quines són les diferències dels mitjans de comunicació en català, sobretot audiovisuals, des del seu naixement a les Illes Balears, que ho podríem situar en els anys 80, i comparar-ho amb la realitat d'ara. I si me permeteu, ara compartiré amb vosaltres la presentació que he preparat i esperem que la cosa vagi bé.
I aquesta seria la presentació d'aquestes diapositives que hem preparat, no? Com vos explicava, hi ha com una diferència, no? Si parlam de quin era el model de llengua que s'utilitzava en els anys 80 i quin era el model que s'utilitza ara veurem una sèrie d'exemples i per ventura vos sorprendran un parell de coses. No només del model de llengua que s'utilitzen en aquests mitjans, sinó de l'augment de l'educació o de la formació audiovisual dels mateixos ciutadans. Jo, avui de matí o ahir vaig demanar a la Margalida Blanquer, bé, dic noms perquè he dit que hi ha gent connectada que sou periodistes, que sou redactors de diferents mitjans i que mos coneixem i que també sou lingüístics. I ahir, com que som company o amic de la Margalida Blanquer, que és una redactora de Televisió Espanyola i de Ràdio Nacional d'Espanya aquí a la delegació de les Illes Balears, jo vaig fer una recerca a través d'internet a veure si trobava qualque informatiu balear d'aquells històrics dels anys 80 o per ventura de principis dels 90, en tot cas. I me va ser impossible trobar fragments penjats d'informatiu balears d'aquella època que molts dels que som aquí per una qüestió generacional i per edat recordarem presentadors cèlebres d'aquell temps com per aventura en Ricard Pla, en Joan Carles Montaner, en Joan Martorell. Això són persones que ja no estan en actiu, que per ventura fa 10 anys que estan jubilats, però que quan nosaltres érem al lot, les persones que van néixer a final dels 70 o principis dels 80, eren les cares conegudes que veiem cada dia que nostre emetia, tant en dia fener com en cap de setmana, perquè aleshores hi havia informatiu balear durant el cap de setmana, cosa que ara no n'hi ha. Bé, i les diferències són molt significatives, tant pel que fa a l'ús del llenguatge com també a l'evolució del mitjà, en aquest cas de la televisió en general. Per exemple, si veiem aquest informatiu balear, que ara en veurem un tros, que d'això, perquè la Margalida Blanquer em vaig posar en contacte amb ella, perquè menys de l'arxiu de Televisió Espanyola me'n podien passar. I me n'han passat un que és de l'any 81. Per tant, fa molt de temps. De fet, jo no tinc memòria de l'any 81 perquè jo tenia 2 anys i és una realitat que no he viscuda, però sí que els professionals són els mateixos de quan jo ja vaig tenir més consciència i per tant sí que me'n record. Allò que més sorprèn és un poc aquest mallorquí de trona que se'n deu un temps i que seria una manera de parlar que ara per ventura està un poc desapareguda. Què és un mallorquí de trona? El mallorquí de trona era així com s'anomenava la manera que tenien de parlar els capellans damunt la trona de l'església per fer sermons, per dirigir-se a la gent que anava a l'església o fins i tot per llegir les lectures o per dir les oracions. Tots qui varen tenir una infantesa i una adolescència un poc vinculada a l'església, perquè en els nostres pobles per ventura no hi havia molta cosa més social que no estar vinculada a l'activitat de l'església, recordam aquella manera de parlar que ara avui està en desús. Si vàrem aprendre les oracions en el català de Mallorca o de les Illes Balears, evidentment recordareu que les oracions eren en article literari. Déu vos salve Maria, plena de gràcies, el Senyor sou vos, beneïda sou vos. Fins i tot, quan deim les oracions, aquest gràcies pronunciaven la E, que en mallorquí en general, si no ets falanitxer, aquesta E no se pronuncia. Però si recordant les oracions de manera fossilitzada, aquest moltes de gràcies, beneïdes sou vos entre totes les dones, beneïdes el vostre fruit, veiem que és un català estàndard, que seria aquest català capellanero o de missa, que era aquell model que tenien a l'abast aquells primers locutors i presentadors de l'informatiu balear de Televisió Espanyola d'aleshores. Què passava, però? Tenien aquesta manera de parlar, aquesta manera de dirigir-se a l'audiència, amb una llengua viva, amb una sintaxi i una fonètica genuïnes, però, per contrapartida, hi havia un ús abusiu de castellanismes en determinada terminologia científica o d'àmbits que aleshores eren innovadors. Per què? Perquè a final dels 70 i a principis dels 80 encara els professionals de la llengua no havien aportat per ventura aquella terminologia a l'abast dels mitjans de comunicació. Hi havia aquests dubtes lingüístics que feien que utilitzassin castellanismes en determinats àmbits. Per exemple, una cosa que també m'ha sorprès en veure aquest informatiu balear és l'ús a tot el temps, sense cap prevenció, del lo neutre. El que vos direm, el que vos explicarem, aquest lo és per tot. Se coneix que no n'hi havia consciència o per ventura, no ho sé, els assessors lingüístics d'aquell temps eren més flexibles en aquest aspecte. No ho sabria dir, però ara ho comprovareu i ho veureu.
com a diferència o com a contrapunt d'allò que passa avui en dia en els informatius de televisió, tant si és d'IV3 Televisió, de TV3 o de Punt, com també si són dels mateixos informatius de televisió espanyola, informatiu balear o informatiu territorials en llengua catalana, que ha succeït i ha succeït que totes les redaccions de mitjans audiovisuals o de mitjans escrits, aquells més potents, és que ara mateix els professionals de la comunicació, els periodistes, els locutors, els presentadors, els redactors, tenen una gran multitud de recursos en el seu abast per escriure i locutar en correcció. Per cert, aquí he escrit locutar en cursiva perquè tot i que és professional de mitjans de comunicació és una paraula que deim sempre seguit, a mi me va sorprendre quan ho vaig saber que no apareix en el diccionari locutar. Encara que s'ha de dir que sabeu que la pàgina d'assessorament lingüístic de TV3 o de la Corporació Catalana de Mitjans de Comunicació l'accepta i no en prohibeixos o diu que en un entorn de mitjans audiovisuals i de periodistes locutar vol dir enregistrar un so per dirigir-se a una audiència determinada mitjançant mitjans audiovisuals. En contraposició a una diferència que cal remarcar amb aquest professional de què parlàvem, amb en Ricard Pla, amb en Joan Carles Muntaner, amb en Joan Martorell, és que nosaltres ja hem estat escolaritzats en català, cosa que ells no hi varen estar, probablement, perquè parlant d'una generació nascuda a finals dels anys 40 o durant la dècada dels 50. I, per tant, això és un avenç significatiu si comparant la formació lingüística que han tingut nosaltres amb la formació lingüística que han tingut ells. Tot i així, però, com que la societat en el tema lingüístic arreu del domini lingüístic català ha fet una involució o una regressió, s'ha traduït en un empobriment del nostre model de llengua en relació amb el seu, que aleshores no havien estat escolaritzats en català. Si comparam la fonètica de nosaltres, de professionals d'ara que fan feina en mitjans de comunicació, la sintaxi o la poca varietat de locucions i frases fetes amb aquells professionals dels anys 80, veurem que hi ha una diferència també significativa. I en aquests moments també no només això de que parlam de l'empobriment de la fonètica o de la poca varietat de locucions a frases fetes, sinó també l'excessiva castellanització i també calcs del periodisme espanyol. En aquell temps no hi havia tant de mitjans audiovisuals, ni en català i tampoc en castellà, per tant, la influència que exercien sobre la població en general no era tan marcada. Per tant, per ventura no tenien aquests models que estan tan damunt nosaltres i que de manera conscient o inconscient, encara que facin periodisme en català les persones, tendeixes a cercar referents que per ventura els has trobat en castellà o sense ser conscient, sense valor ho fas. I doncs, si vos pareix, ara vos posaré un fragment d'aquest compactat de l'informatiu balear de l'any 81, que m'ha passat a Margalida Blanquer. Dic que és de l'any 81 perquè veureu que és molt pobre de retolació, pràcticament no ha rètols, no ha allò que se'n diuen cairons en aquest informatiu, perquè supos que tecnològicament no havia avançat gaire. He deduït que era de l'any 81, perquè un moment determinat, en Ricard Pla fa referència a un balanç econòmic o d'ocupació o de no sé quina dada econòmica que diu que és de l'any 80 i diu de l'any passat. Per tant, com que diu que l'any 80 era l'any passat, entenc que l'informatiu és de l'any 81. El vos pos i en miram un fragment, la qualitat del so és un poc xereca, per tant, convé que presteu atenció. D'aquests àmbits més preparats durant tot l'any, ja que el llibre és un reflex de lo que ha estat l'any econòmic i amb ell es pot seguir perfectament l'evolució registrada. Enguany destaca l'aparició d'un capítol referit al transport de comunicació. Respecte a la situació general, cal destacar la precisió de que durant 1980 les Illes van sofrir un notable descens en la renda regional. Més concretament, l'illa de Baixar va ser Mallorca, ja que Menorca es mantenia estable i Eivissa va créixer. Les causes hi ha que cercar-les en la protecció turística per bé que se suposa que aquesta situació enguany s'haurà corregit almenys parcialment degut a l'increment del sector. Fem ara una pausa en l'actualitat informativa. Vegem ara el reportatge sobre el poble mallorquí de Capdepera, que té en el seu terme municipal un testimoni històric que, si no oblidat, no està la ben atès que tocaria. Parlant del castell de Capdepera. Vegem el reportatge. El comunitat de Capdepera, conegut com a castell de Capdepera,
apareix documentat per primera vegada l'any 1323, en què s'estableix a l'interior una capellania. Els orígens, possiblement àrabs, d'aquests recintes defensius, se remunten a temps posteriors a la conquista de Madrid. Aniré passant alguns fragments per no haver-ho de veure tot. Hi ha el tema dels esports. Formant Margalidà, Porta Cristo Feldià, Salines Porrete, Solla, Porta Limones i Xilvà Elèctric Ciutadella. I ara el resum de l'actualitat esportiva de la setmana. Hem de començar aquest resum esportiu destacant el primer punt, precisament, que diuen que passat va perdre el Mallorca dins del seu camp. El partit que tothom donava per guanyat i que va representar la decepció dels aficionats. 1-1 va ser el resultat del partit del Mallorca contra el Polista Petà. Finalment, també hem de parlar en aquest resum de la pujada del Puig Major, que se va celebrar diumenge. La prova tradicional havia estat retirada per veure els proves de Catalunya i Balears, però l'espera. Passam a cultura, que ja és l'acomiadament. De la pianista Maria Esther Vives interpretat amb motius del 25 aniversari de les Joventuts Musicals en el Teatre Principal de Palma. Amb aquesta música clàssica vol deixar fins dilluns i 10 hores. Bé, no sé si veurà sorprès veure o recordar això. A mi hi ha un parell de coses que m'han fet molta de gràcia i que m'agrada comparar-les amb allò que passa. Per exemple, haureu vist que els presentadors aquí no tenen teleprompter. Aquesta gent allò que fa és llegir un paper. Per tant, els avenços tecnològics en comparació a un presentador que ara fa un informatiu són molt grossos, perquè aquella persona que ara presenta un informatiu o presenta un programa té un teleprompter a davant de tal manera que el text li va passant per davant i just l'ha de llegir. Aquestes persones tenen un paper a davant i, per tant, han de baixar i han d'alçar el cap per mirar el paper i anar llegint o a la vegada també anar improvisant. Això fa que també tingui unes conseqüències en aquest estil més formal o semiformal, perquè algunes persones tenen unes capacitats o unes habilitats més grosses a l'hora de recordar fragments d'allò que tenen escrit a davant, però, clar, allò que tu recordes ho dius en les teves pròpies paraules, de tal manera que hi dones un to que no és tan formal com si em llegissis fil per randa. Més qüestions. Haureu vist que aquests presentadors, aquests periodistes, tenen una locució amb una fonètica que és perfecta. No ha ni una L bleda, no ha cap dubte a l'hora de fer la doble L, les neutres, distingeixen entre B i V, i desgraciadament això avui, entre molts de periodistes i entre la societat en general, perquè els periodistes i els redactors formen part de la societat, és molt més difícil de trobar professionals de qualsevol àmbit que siguin capaços de fer tots els fonemes de la llengua catalana, que és una cosa que l'any 81 no era com ara. La majoria de persones catalanoparlants de les Illes Balears sabien distingir tots els sons. Més coses. Per exemple, m'ha fet gràcia també veure com en Joan Carles Montaner, en Xango, que és aquest periodista cèlebre que ja està jubilat, quan ha donat pas a ser pianista, sí que ha dit el llinatge en castellà, ha dit Maria Esther Vives. Això m'ha sorprès perquè és un error això de dir llinatges pronunciats a la manera castellana que molts encara feien, de vegades de manera conscient o de manera inconscient, i m'ha estranyat que ell en aquell temps digués això de Maria Esther Vives, que és la pianista amb la qual ara mos acomiadam, i no digués Maria Esther o Maria Esther Vives. En qualsevol cas, no sé, bé, eren uns reportatges que no hi havia gairebé res gràfic, que hi havia planos que eren fotos fixes, que del passeig d'Arborn en realitat era una imatge fixa que se movia, no eren imatges en moviment, i tot això sorprèn. I doncs si tornem a la presentació, que érem aquí, ara m'agradaria comparar-ho amb un informatiu precisament de fa un dia, de fa dos, que és l'informatiu d'ahir mateix. Si vos sembla, poso un minut per comenzar. Está muy caro. Creo que 13 euros y tengo que pagar el 6% de impuestos. És l'opinió dels pensionistes una vegada s'ha confirmat que s'aplicarà la revaloració de les pensions. Després d'una setmana d'estira i amolla, el govern central i Junts han arribat a un acord que garanteix, entre d'altres mesures,
la pujada de les pensions i les ajudes al transport. Avui el nou decret Òmnibus s'ha publicat al butlletí oficial de l'Estat. Cati Altamont. Sí, el nou decret garanteix que el transport públic terrestre continuarà sent gratuït a Balears durant tot l'any 2025. El govern autonòmic ja havia anunciat que mantenia aquesta mesura, però ara es confirma que el govern central... Bé, és just un exemple per veure les diferències entre un informatiu dels anys 80 i un informatiu de l'any 2025, quan han passat més de 40 anys i les diferències són significatives de recursos gràfics, d'imatges i de tot, i aquestes dues periodistes que ara hem vist també tenen una fonètica que és ben genuïna i ben correcta, i si la presentadora de l'informatiu llegeix allò que ha de dir a través d'un teleprompter, sí que ve que l'altra redactora que apareix a l'estació intermodal de Palma no té suport del teleprompter, però és un directe i seria aquest to semiformal, que no és tan formal com si ho llegeixes, però que sí que també té un grau de formalitat ben elevat i ben adient o adequat en el mitjà i en el moment en què se fa. I si continuam, mira, me fa gràcia ara comentar-vos una cosa també d'això que parlam, de les diferents diferències que hi ha entre ara i fa 40 anys, i precisament per casualitat aquesta mateixa setmana vaig veure un capítol de Crims d'en Carles Porta de TV3, que crec que és de la temporada anterior, i ho vaig veure un poc a l'atzar, no sé per quin motiu, però com que jo faig feina de periodista, hi va haver una sèrie de coses que me van interessar molt. En aquest capítol de Crims, allò que se relata és un cas en què no hi ha cap mort, només hi ha un ferit, contràriament a allò que sol ser habitual en aquesta sèrie de reportatges. Explica un atracament que hi va haver a la ciutat de Valls l'any 85 a una entitat bancària que era el Banc de Sabadell. Resulta que un moment determinat una sèrie de persones, eren dissabte de matí, que aleshores tenien obert els bancs fins a dissabte a migdia, una sèrie de persones, clients i treballadors del banc eren allà i va entrar un lladre i els va retenir durant hores. En aquell moment se va organitzar un dispositiu policial per alliberar els hostatges i per negociar amb l'atracador i segrestador a la vegada. Dues de les treballadores i un dels clients, l'any 85, eren persones que calculo que devien tenir una vintena d'anys. Eren persones molt joves que ja feien feina en aquesta entitat bancària. Aquestes persones varen viure aquest esdeveniment. I 40 anys després, en Carles Porta els entrevista aquestes mateixes persones que si no estan jubilades ja estan a punt de jubilar-se, calculo. I me va sorprendre molt una cosa, que aquestes mateixes dones, treballadores de l'entitat bancària, quan els entrevisten en mitjans de Valls, Ràdio Capital, una ràdio local de Tarragona o de Valls, ara no ho sé, quan els entrevisten tenen una manera de parlar molt més dialectal que la que tenen ara aquestes mateixes persones quan en Carles Porta els entrevista 40 anys després. Me demano què ha passat. Aquestes persones, que són les mateixes persones, han mudat de parlar en 40 anys de diferència, o és que la formació i l'educació audiovisual, que l'any 85 era molt diferent de la societat en general de la que és ara, ha fet que aquestes persones, quan els posen un micro i una càmera davant, adoptin una manera de parlar diferent de la que tenen de manera habitual. No ho sé, no ho sabem. Són interpretacions. Una Lota, que ara és una dona gran, de Valls, que l'any 85 tenia un parlar molt genuí, molt dialectal, molt d'allà, jo no és que sàpiga quines característiques té es parlar de Valls, però se nota, i ara en canvi el té molt més neutre i molt més estandarditzat. També pot passar una cosa, i és que aquesta persona, el periodista el va entrevistar just quan els segrestadors la varen alliberar en el mateix carrer, en el portal. Per tant, aquesta dona no tenia filtres perquè estava en un estat de nerviosisme molt elevat i va respondre de manera sense pensar gaire. I també una cosa que me va sorprendre molt és que aquesta Ràdio Capital, el redactor que estava retransmetent en directe allò que parlava en aquest segrest, ho fa gairebé des del mateix portal de l'entitat bancària allà on es succeïa el segrest. Fins i tot la gent goitava per vidres. Això seria impensable que avui en dia hi hagués un segrest i un periodista anàs allà a narrar el que passa fil per randa, perquè hauria un cordó policial que no t'hi permetria acostar-te. I que després, a més, agafassis allà la persona que ha estat segrestada i l'entrevistassis durant
un temps molt considerable i aquella dona quedés allà mentre els seus companys encara continuaven segrestats. Per tant, me va sorprendre no només la manera de com ha canviat la formació audiovisual i la manera de parlar, sinó també com s'ha fet periodisme un temps i com se'n fa ara. Bé, això són qüestions extralingüístiques. A mi sempre m'agrada dir que això de fer de periodistes és com a de fer d'imperfeccionistes, perquè per molt que t'hi miris, per molt d'ulls, per moltes mans, per moltes de persones que passi un test o una informació, sempre hi ha errors. Allò que penso que hem de procurar és que n'hi hagi tan pocs com sigui impossible. Fa molt d'anys vaig llegir aquesta novel·leta que se diu Els imperfeccionistes i la veritat que em pensava que fa més poc temps, però deu fer 15 anys, perquè me record que la vaig llegir quan era una novetat i ja he dit que era de l'any 2010 o una cosa així. I me va agradar molt llegir aquesta novel·la perquè està ambientada a la redacció d'un diari en llengua anglesa a la ciutat de Roma i explica situacions quotidianes d'un grup de persones que comparteixen feina a una redacció d'un diari en llengua anglesa a Roma, des dels redactors, el corresponsal, el lingüista, el maquetador. Bé, és una novel·la que explica això en situacions personals de tots aquests personatges, que allò que els uneix és fer feina una mateixa redacció, però que serveix per il·lustrar com és això. I el títol de la novel·la és Els imperfeccionistes per parlar de com és aquesta feina nostra que es fa de periodistes. I jo penso que és una tasca que sempre és imperfecta perquè és una tasca allà on precisament intervenen moltes i moltes de persones, però també per les presses a l'hora de publicar o d'emetre informacions. I aquestes presses, quan no existia internet o quan internet era rudimentari, no eren tan grosses com ho són ara. D'ençà que hi ha internet i d'ençà que hi ha xarxes socials, de cada vegada aquestes imperfeccions i aquests errors se multipliquen. Per què? Perquè tots els mitjans digitals volen ser primers a publicar les xarxes socials i les seves versions digitals aquella primícia o aquella notícia que acaba de sortir per així acumular visualitzacions, m'agrades o comparticions. I, per tant, moltes de vegades, abans de passar pel servei de lingüistes, el redactor o l'editor o qui sigui ja ho tira a les xarxes, ja ho tira a la versió digital abans que el lingüista o el corrector hagi posat mà. I allò ja roda. També és ver que les versions digitals, encara que allò ja rodi, el lingüista ho sol corregir, encara que ja estigui tirat. Però de vegades hi ha xarxes socials, com el cas de Twitter, que si tu has fet un encapçalament o un script, allò ja no ho pots modificar i queda en serró de manera perpètua. També és que poden triar si esborrant la publicació o si no l'esborrant, però si aquella publicació té moltes de comparticions i té molt de comentaris, en general els editors no volen renunciar a esborrar aquella publicació i substituir-la per una altra perquè ja el nivell de comparticions ja no serà el mateix. Aquí, allò que vos mostro, com que aquí els que esteu connectats en aquesta sessió, hi ha lingüistes, que fan feina mitjans de comunicació, n'hi ha que no hi fan però que per ventura fan comptes fent-n'hi, i llavors hi ha periodistes i altres persones interessades. Penso que és útil que vos mostri aquest fragment. Aquest fragment és un fragment del programa des Dalet, que és un programa d'edició de textos, d'imatges i de sons que fan servir en mitjans audiovisuals com la televisió i la ràdio. Jo ara faig feina a la ràdio i allò que vaig fer va ser una fotografia d'una escaleta. Què és una escaleta? Per qui no ho sabeu, una escaleta és la relació d'informacions que s'aniran emetent durant un informatiu de ràdio o un informatiu de televisió. Com veus, en aquesta escaleta, que és aquesta relació de notícies, hi ha diferents línies. Aquestes línies duen un títol orientatiu que s'adapta del dia i del mes en qüestió, amb un títol que ha de ser curt perquè ha de cabre tota dins la línia. L'editor allò que fa és procurar ordenar tota aquesta informació de més important a manco important i també ordenar-la per blocs, de tal manera que una relació tingui, una notícia volia dir tingui relació amb la que ve després, amb la següent, i anar encadenant d'aquesta manera una relació de notícies que tot pareixi que està relacionat de qualque manera i que té que guarda una coherència. Bé, i qui posa mà en aquests programes? En aquests programes hi posa mà tothom qui fa feina a un informatiu de ràdio o de tele.
des de redactors, locutors, operadors de càmera, tècnics de ràdio, editors, rotauladors, infografistes, realitzadors i també lingüistes, perquè els lingüistes són les persones, els assessors lingüistes, són les persones que entren dins aquest programa i també corregeixen els textos. Què succeeix? Que en un programa, en un informatiu de ràdio o de televisió, la feina no comença a les 5 de l'hora baixa i acaba a les 8 del vespre quan emetem l'informatiu, sinó que és una cadena, és un toc continu. Les informacions que ara veus, aquí n'hi ha d'antigues i n'hi ha de noves. N'hi ha d'antigues que les hem arrossegades del butlletí informatiu de l'hora anterior, de l'informatiu del migdia o de l'informatiu matinal, que és a les 7 del matí. Per què? Perquè allò que era notícia a les 7 del matí encara continua sent notícia a les 7 de l'hora baixa o a les 7 del vespre. Què succeeix? Que per ventura la línia que hem arrossegat a les 7 del matí té un error que també hem arrossegat i que se perpetua a les 7 de l'hora baixa. A més, aquí hi ha línies, ara aquí veig que jo estic assenyalant, ara això m'ha tornat gros. No fa res. Un moment, que ara això ho faré petit perquè s'ha descompost i crec que ho veig massa gros. Bé, el que vos intentava explicar és que aquests testos no són testos fets per una sola persona, perquè de vegades hi ha hagut una darrera hora relacionada amb aquella informació que nosaltres ja hem redactat d'una manera prèvia. Per tant, són peces informatives que podríem dir que són un poc Frankenstein. Hi ha un paràgraf que està agafat d'agències, un altre paràgraf d'una telefonada que hem fet nosaltres a una font, un altre paràgraf aferrat que ha fet un altre company d'una informació que està relacionada, de tal manera que quan poses aquests paràgrafs, allò que toca fer és procurar que tota la informació sigui coherent una amb l'altra. Però moltes de vegades no hi ha temps d'abastament, l'informatiu o el butlletí està a punt de començar i la cosa va un poc d'aquella manera i has d'improvisar quan ja estàs en antena. I també és ver que els mateixos assessors lingüístics, els correctors, no són només correctors lingüístics, sinó que de vegades han de fer una autèntica feina com a de periodistes perquè se'n donen compte que hi ha autèntiques barbaritats en aquests escrits, en aquests textos, i t'avisen, dius, escolta, que aquí ha un derbarat com una casa perquè en el primer paràgraf deis una cosa i en el segon contradius allò que has dit en el primer. O has repetit una cosa en el primer paràgraf i en el segon la dius amb unes altres paraules però dius exactament el mateix. Això és perquè una persona ha copiat una informació prèvia d'un butlletí, l'ha arrossegada allà i ha quedat d'aquella manera. Si no vos sap greu, faré una cosa, i és que sortiré d'aquest document que tinc compartit perquè ho pugueu veure bé, perquè si no, no veig altra manera de recuperar el format originari. Sí, amb comand i menys no et va bé, no? No em va bé, però ara crec que ja ho tindrem. Exacte. Ara ja ho veig bé, Norma? No, encara ho he tallat. Encara ho veig tallat. Sí. No, perquè ara aquí això m'ha de posar formació... Passa la diapositiva, perquè jo crec que la veig sencera. Sí. Posa la diapositiva que tenies abans. Perquè... Sí, es veu bé, es veu bé. Sí, ara sí. Érem aquí. Bé, jo ho deia un poc en aquest sentit, que de vegades, com que hi ha tantes... L'equip humà que fa possible aquests informatius tant de tele com de ràdio són tan grossos que els errors se multipliquen, no perquè ho vulguem multiplicar així, però la cosa va així. I de vegades, bé, s'ha d'entendre un poc com el funcionament, tampoc per no fer massa sang quan surt un error en pantalla o en antena. Jo penso que el repte actual ha de ser fer un equilibri en l'ús del llenguatge en el mitjan de comunicació que sigui una mescla entre innovació i en tradició.
sistema avui... Bueno, ja va bé. Així es veu bé, eh? Perfecte. I aquest equilibri com se pot fer? I d'incorporant noves formes i acceptant nou lèxic de determinats àmbits científics o de la tecnologia, però sense renunciar a això, una fonètica i una sintaxi genuïna. Jo penso que tampoc no s'han de renunciar a determinats dialectalismes, en aquest cas nostre, de les Illes Balears, però amb una justa mesura. És a dir, no hem de pretendre que el nostre llenguatge adopti una forma, per dir-ho de qualque manera, massa alcovariana. Per quin motiu? Perquè nosaltres no feim rondats, sinó que feim notícies. I aquesta frase que he posat entre cometes és perquè un pic la me va dir en Miquel Serra, que jo vaig començar a fer feina de més l'any 2005, crec que era, en el diari de Balears, que vaig començar a fer feina allà de redactor, i jo aleshores tenia, no sé, tenia com un estil que m'agradava, que sé, utilitzar paraules antigues i expressions, i en un determinat context, per ventura, està bé, en un reportatge, amb una cosa més de divulgació. Però a una notícia que ha de ser neutra no hi va gaire bé, perquè en lloc d'aclarir allò que fas embuar. I me'n recordo que un dia Miquel Serra me va agafar per banda i em va dir, no sé quina era la informació que vaig fer, allò típic, que t'envien una roda de premsa, tornes a la redacció, i l'editor te diu, o el cap de redacció diu, bé, men, que titularàs o que faràs o no sé què, i tu vas per teu compte i diu, men, aquí, Toni, no fem rondades, nosaltres no fem rondades ni fem novel·les, fem notícies, per tant, deixa't anar de comèdies i d'ençà que m'ho digueren jo ho intento aplicar a unes coses que ja va bé utilitzar determinades coses i unes altres que el llenguatge ha de ser allò més neutre possible. També herba, però, que privant-nos d'utilitzar determinades expressions o determinat llenguatge fa que mos passem fora del poble. I un dels principis de la modalitat de la llengua estàndard no ha de és que el parlant la senti com a pròpia. És a dir, si l'oient, si l'espectador, si el parlant interpreta que aquella manera de dir les notícies és com un poc postissa, artificiosa, que no és la seva llengua, anem malament. És per això un poc aquest mallorquí de trona que parlàvem en el principi. En Joan Carles Montaner o en Ricard Pla, segurament en els anys 80 no hi havia cap... La majoria de parlants de les Illes Balears no sentien que fossin estranys, perquè allò que feien era, parlaven així com sempre havien parlat els capellans i la gent d'anglès i de les Illes Balears en general. Jo, aquests dies, ara que van a les festes de Sant Antoni, me va sobtar el cas de Simbomba i Ximbomba, per parlar d'un exemple qualsevol. A les Illes Balears, en general, no deim Simbomba, sinó que deim Ximbomba. Però és que ximbomba no apareix en els diccionaris normatius. Ximbomba només surt a salcó de moll i te remet a simbomba. Paral·lelament, els lingüistes d'IV3 aquest dia de les festes de Sant Antoni ens van passar una llista, una relació de paraules i expressions relacionades amb les festes de Sant Antoni, de Manacor, de Sant Llorenç, de Muro, de la Pobla, de Pollença. I amb aquesta relació de termes, per quan féssim les connexions, que ja sabeu que IV3 Ràdio i IV3 Televisió donen una gran cobertura sempre en aquestes festes, perquè no se mos és capaç cap desbarat o cap terme imprecís. Això anava des de en espí de Pollença, de fet, se li diu espí de Sant Antoni, no se li diu espí de Formentor, tot i que molta de gent li digui, perquè d'ençà de fa 20 anys estiu van a cercar de la finca de Formentor o de Ternelles, però és que fa no sé quants anys el van a cercar de la finca de Colònia. Per tant, allò que toca dir és espí de Sant Antoni i no espí de Ternelles. Bé, i en el cas aquest de Simbomba o Ximbomba, aquest document allò que deia és que eren correctes els dos termes i explicava per quin motiu. Per tant, per ventura, un mitjà del Principat diuen Simbomba de manera habitual, si és que ho diuen, però a nosaltres seria un poc estrany dir Simbomba en lloc de Ximbomba, perquè parlant d'un element que està precisament vinculat a les festes de Sant Antoni, tothom diu Ximbomba, la cançó més popular de Sant Antoni, la Ximbomba ja no sona, i va de dir Simbomba a l'oients i als espectadors de les Illes Balears seria un poc estrany. I, a més, és un perill per una qüestió, perquè jo crec que els catalanoparlants de les Illes Balears els creés un dubte, perquè si diu Simbomba en lloc de Ximbomba, per que qualcú pot pensar és que tot allò que he dit sempre està mal dit, si aquestes persones que en teoria són persones de prestigi diuen Simbomba.
Després, altres paraules, guarda o ramat, és que totes dues són correctes, a les Illes Balears tenim preferència per dir guarda, encara que en el mitjan se fa molt dur de la paraula ramat, que és una paraula que no té tradició a les Illes Balears per dir ramat d'ovelles o ramat de cabres. Enfilar o pujar, jo, per exemple, també en aquestes connexions d'Espí de Sant Antoni i de Pollença vaig veure que deien pujar. Clar, però és que pujar no és exactament el mateix que enfilar, perquè enfilar, segons la definició del diccionari, és pujar fent ús de la força de braços i cames, que és allò que precisament fan els joves que pugen o que s'enfilen en Espí de Sant Antoni de Pollença. I no sé per què jo pensava que enfilar, que jo crec que hi ha un excés com a d'ultracorrecció per part de nosaltres, de molts de periodistes, que penses que és massa dialectal, però jo l'altre dia vaig veure que a TV3, a Lleida, varen dir que un jove mort després d'enfilar-se a un vagó del tren de l'estació de Lleida i tocar i aferrar-se o tocar la catenària. I se va morir electrocutat. I aquelles persones varen utilitzar el verb enfilar, perquè, evidentment, aquell jove que se va enfilar en el vagó del tren va utilitzar les mans i els braços, la força de mans i cames per enfilar-se. I després, per tornar un poc en aquell llenguatge popular, col·loquial i vinculat en el camp, a mi me fa gràcia el verb tondre i esquilar, que tots dos són correctes. A les Illes Balears, de manera habitual, la gent que se dedica a aquestes tasques diu tondre, no diu esquilar. Ara bé, la gent més urbana o la gent que està fora del camp, que ja és la pràctica totalitat de la població, de vegades, per ventura, els acosta d'entendre que és tondre. Però jo l'he fet a qualque any, quan venen les toses, que les toses és l'època en què tonen les ovelles, a IB3 Televisió cada any solen fer una típica peça de tondre en la problemàtica en qüestió que hi hagi aquest any. Jo, tondre, no és un verb que utilitzi cada dia, l'infinitiu encara més proper, però així com les formes verbals derivades de tondre, si jo cada any he de llegir aquesta informació, cada any en dubte. No sé si el participi és tos, si jo tondré o jo toneré, no ho sé. I cada any m'ho he de mirar perquè no me'n record. De la mateixa manera que no sé si en determinades formes verbals el substantiu que se derivi és tosa o tossa. No ho sé. Precisament aquí vos he posat una peça que jo vaig fer fa el temps de la Covid, de les toses, perquè aquell any hi havia una novetat, no era com cada any, perquè com que la gent que fa feina a les toses a les Illes Balears no s'abasten, cada any venen tonadors, que és així com se diu una persona que tonadors de l'Uruguai, de l'Argentina i de Polònia, a fer un mes o un parell de mesos de feina. Si voleu la miram i comentam un parell de coses, perquè a part de l'utilització de la terminologia pròpia relacionada amb la tosa, també hi ha més coses de parlar. Les ovelles ja tenen calor i per això ja han començat a tondre-les, a llevar-los a la llana. Enguany, però, hi ha dues coses que condicionen la feina del tonador, i és que, per una banda, les quadrilles han de prendre una sèrie de mesures de seguretat a causa de la crisi sanitària i molts de tonadors que havien de venir de fora a les Illes Balears, sobretot de Polònia i d'Uruguai, a causa d'aquest mateix motiu no han pogut venir. És per això que a partir d'ara i fins al mes de juliol els tonadors de les Illes Balears tindran una feinada. Realment, una persona que se dedica a tondre, que te fa 200 ovelles o 250 cada dia, no n'hi ha. I nosaltres tonem 7 dies a la setmana i si un dia feim 200 ovelles, el dia següent hem de fer 200 o 250 més. Com la majoria de quadrilles d'ençà de fa uns anys, aquests tonadors ho fan com a Nova Zelanda, sense afermar les ovelles. Sí, l'ovella estava tombada en terra, sempre amb les cames fermades, i jo crec que l'ovella, no vull dir que patís, perquè no patia, però està més temps aturada, més temps fermada, i nosaltres hem agafat per dir de qualque manera, perquè fan molta més via, i ja està, i de vegades moltes, fa tant de dia que dius, ja queda com a més pes, que ja és molt més fàcil, tots són... Bé, ja basta, ja han copsat l'idea. Ara jo, per exemple, m'he apuntat un parell de coses que, de fet, no m'havia temut quan ho vaig fer, això. Això era l'any 2020, en temps de la Covid, i això explicava de quina manera la problemàtica que hi havia, si les quadrilles s'abastaven o no s'abastaven.
Haureu reparat que hi ha una diferència de so. En el moment que el redactor que surt a in situ, quan jo dic, no sé què dic, és el moment de tondre, enguany la restricció de la Covid fa que no hi hagi tantes de persones, per això hi ha una sèrie de dificultats per tondre les uves i per això n'han de venir d'Uruguai i de Xile o de l'Argentina. En aquest cas, això és un in situ que el redactor fa en el lloc de la notícia, allà on va fer reportatge, perquè allò tingui més credibilitat, sigui més acolorit i l'espectador vegi que ha hagut un equip d'IV3 Notícies que ha anat fins a una finca a fer aquella informació. Però ara fixant-m'hi, clar, allà tu has de fer aquest in situ, ho graves en el micro i allà no tens un corrector lingüístic, no tens un lingüista que te diu digueu així o digueu aixà. Per exemple, jo ara he sentit que en lloc de dir l'Uruguai, vaig dir Uruguai sense article i ni me'n vaig temer. O en lloc de dir ovella, vaig dir ova, que és la manera que tenim a Mallorca de pronunciar ova amb un registre informal. En canvi, hi ha un moment determinat que el so, l'àudio, fa un canvi, vos n'haureu temut, quan ja la veu del redactor apareix damunt les imatges. En aquest cas és perquè jo he escrit la notícia des de la redacció d'IV3 Notícies, un assessor, un lingüista l'ha corregida i ha polit totes aquestes coses. De totes maneres, jo ja no ho record, però entenc que el lingüista en qüestió degué pensar que encara que in situ hi havia una sèrie més que d'errors d'un registre que per ventura no era tan adequat, tan formal, degué dir, bé, tampoc no és res que sigui del tot inadequat, perquè com que és un in situ, surt el redactor que està dret, pot ser aquest registre semiformal, i si en lloc de dir ovella diu ova, i en lloc de dir l'Uruguai diu Uruguai, té més valor la imatge d'una persona que ha anat allà que no prescindir d'això per fer-ho una altra vegada des de la redacció. Bé, això seria un exemple. Continuam. Deixa. Bé, aquí teniu allò que jo ja vos he parlat ara de dubtes molt peculiars o específics, això de les formes verbals o formes no personals de tondre, si la O és oberta o és tancada i si la S és sorda o sonora. I vos he de dir que jo, per labor avui d'això, m'ho he tornat a mirar i tosa és tosa, és la O tancada i la S és sonora, tosa, que no s'ha de confondre amb tossa, tossa de mà, el nom del poble, que no sé si té un origen compartit o no, no sé quin és l'origen. Per exemple, parlant d'os obertes i os tancades, en aquests darrers anys s'ha parlat molt de brot, no en el sentit originari de la paraula, que un brot, com sabeu, és una branca petita i tenra o un branquilló que treuen els arbusts, les plantes herbàcies i totes les plantes. Sinó que brot també s'aplica per parlar d'una malaltia infecciosa, un nou brot a la Covid de la residència Sèniors d'Inca. A mi me va sorprendre perquè en aquest cas brot sí que jo no dubto que és una O tancada i no és oberta, a mi me va sorprendre la quantitat de professionals de tot el domini lingüístic que amb aquesta paraula varen dubtar molt si era brot o era brot. I en general, durant aquests darrers anys, perquè encara se'n parla de brots o de brots, veus que hi ha professionals que dubten. I no m'estranya, perquè si és una paraula que tu no tens familiaritzada, és molt difícil en recordar-te de si una O és oberta o és tancada. I jo no dubto en el cas de brot, però en el cas de tondre sí que dubto. I mira que cada any la dic, però cada any he de revisar com se pronuncia aquesta O determinada. Però bé, res. Per tant, se poden fer titulars o frases com els rosers que podaren l'any passat enguany han tret molt de brots o un nou brot de Covid a les residències Sèniors d'Inca. De totes maneres, hi ha trucs, per dir-ho de qualque manera, per saber si una O és oberta o tancada o en recordar-se del gènere d'una paraula determinada. Per exemple, l'expressió no fotre ni brot. No fotre ni brot vol dir que no fer gens de feina. El professor ha suspès l'alumne perquè no n'han fotut ni brot, els alumnes. És una expressió que té una determinada vigència, que la gent encara l'utilitza amb una certa freqüència. Per tant, si tu aquella paraula
la posen en el context d'una frase popular, per ventura serà més fàcil en recordar-te'n, com és el cas de brot. És que no en fots ni brot. Per tant, aquest brot és en so tancada, no és oberta. I una cosa semblant passa en conte masculí o femení. És bastant habitual aquest error de confondre el gènere de la paraula conte, que és una paraula que surt bastant en el mitjan de comunicació, ja sigui per referir-se a comptes bancaris o en els comptes de la comunitat autònoma o en els comptes de la Conselleria d'Educació per executar no sé quantes escoles noves l'any 2025. Si no m'ho recordam, sabem que aquestes expressions populars de no me facis els comptes o vés-te'n a casa teva fes comptes. En aquest cas, és evident que aquesta paraula és masculina. Jo penso, tot i aquesta defensa que ara hem fet de determinats dialectalismes, que hem d'anar molt alerta, que hem d'anar molt en compte d'abusar-ne. Per exemple, hi ha una expressió que s'utilitza molt, de poc en sant mitjan de comunicació, que és anar escarada o fer feina escarada. És sinònim de fer les coses de manera molt aviat o molt ràpida, sobretot en parlar de termes de feina. Ara bé, aquesta expressió té un origen que és antic i que està vinculada en el món industrial. Fer feina escarada vol dir que tu fas feina no per hores, sinó a preu fet. És a dir, a les fàbriques de sabata d'Inca hi havia la possibilitat, en lloc de fer feina per hores, a fer feina per tant de parells de sabata. Per tant, amb independència del temps que tu necessitaves per produir un nombre indeterminat de parells de sabates, tu cobraves la mateixa quantitat. Per tant, aquest concepte industrial se n'abusa massa. És bé que se pot dir, saps que dines d'aviat, saps que menges d'aviat, parell que t'encalcen, parell que vas a escarada. És evident que aquella persona no cobra per dinar o per sopar, però se fa aquesta similitud. Ara bé, en determinats titulars o determinades expressions, com per exemple aquesta, els operaris del Consell de Mallorca fan feina escarada per retirar les restes dels vehicles sinistrats i d'aquesta manera per poder obrir el trànsit a la via de cintura de Palma. M'apareix inadequat perquè els operaris del Consell que retiren les restes d'un cotxe accidentat no fan feina escarada. Podríem dir els operaris del Consell de Mallorca fan feina amb molta de pressa o fan feina per obrir tan aviat com sigui possible la via de cintura al trànsit o cercar una fórmula. En canvi, si tu a una peça informativa que és més soft, per dir-ho de qualque manera, dius, ara que han passat les festes de Nadal, els voluntaris de la Colcada dels Reis de Marratxí enllesteixen les carrosses a escarada. Hi ha un informatiu de tele, mostres una gentada que decora, que engalana, que ho té tot que fa feina per tenir-ho tot enllestit tan aviat com sigui possible, perquè els Reis estan a punt d'arribar al l'endemà i m'apareix més adequat que no per parlar d'informacions que no són tant de societat o que no són tan soft, per dir-ho de qualque manera. Jo aquí he fet una llista també d'una sèrie de formes. Totes són correctes, totes són normatives i totes apareixen en els diccionaris. Però n'hi ha qualcunes de queixes que a mi jo tenc tendència a evitar-les perquè no m'agraden tant com les que són genuïnes, que també són normatives i també se poden utilitzar. Per tant, ultimar. Penso que ultimar, encara que els polítics ho diguin a les presentacions i a les rodes de premsa de determinats projectes, en lloc de dir ultimar, podem dir enllestir, que és exactament el mateix. Ara s'ha posat molt de moda dir en breu. En breu és una cosa que fins ara, de manera popular, espontània, no s'havia dit mai. En lloc del domini lingüístic català, tenim diverses formes genuïnes i normatives per dir això que ara diuen en breu, que és un calc del castellà en breves. D'aquí a poc, tot d'una, tan aviat com sigui possible, aviat. De fet, a VilaWeb hi ha un article molt interessant del lingüista de VilaWeb que nom Badia, no sé si no recordo el nom, però que de llinatge és Badia, que fa tota una relació de l'origen d'aquesta expressió i diu que fins i tot, no sé si en el llibre dels fets o no sé en quina obra medieval, l'expressió en breu
apareix, diu, referències històriques i antigues, diu, però la societat en general no l'ha fet servir. Per tant, no cal recórrer en aquests exemples tan antics perquè tenim tantes de formes per dir-la que no fa falta. Després, una cosa pròpia de les Illes Balears, que veig que els mitjans audiovisuals en general han tendit cap aquí, és dir Dia de Reis en lloc de Dia dels Reis, o Regal dels Reis, o Colcada dels Reis. En general, les Illes Balears, els Reis, per referir-se a les majestats d'Orient, se diu en article. En canvi, Diumenge de Rams, que en català central crec que ho diuen així en plural i sense article, a les Illes Balears solem dir el Diumenge del Ram o el Dia del Ram. I per això la Fira del Ram, o el Rosari del Ram, que és allò que els predins joves regalen als seus fillols, se diu del Ram, no se diu ni la Fira de Rams ni el Rosari de Rams. Per tant, no hi ha per què no continuar dient Dia del Ram o Diumenge del Ram, perquè pens que si dius Diumenge de Rams també introdueixes un element de dubte en el conjunt de la societat que sempre ha dit Dia del Ram, que és així com ho diu la gent de manera majoritària. També veig que hi ha una tendència per als periodistes per utilitzar sempre el desde o el desque, en lloc d'ençà de o d'ençà que. Pens que se poden anar alternant les dues fórmules, que no cal abusar ni d'una ni de l'altra, que l'alternància ja va bé. Ara, no utilitzar mai el d'ençà de o el d'ençà que és allò que de manera espontània solen dir a les Illes Balears, i sense que això sigui un arcaïsme, perquè és una cosa que és viva, no fa falta prescindir-ne. I després hi ha aquesta altra, que això s'utilitza molt cada dia, perquè en els informatius i les notícies una cosa que més nodreix les informacions són els balanços, els resums, els comptes de les diferents institucions o organismes en el que duim d'any. En el que duim d'any és una traducció literal del castellà en lo que llevamos de año, no sé qué, 50 personas han muerto en las carreteras de Baleares. En general, en català, la manera genuïna, fins fa 2 dies, era d'ençà que ha començat l'any, 53 persones han mort a les carreteres de les Illes Balears. És bé que fins i tot s'ha de dir, ara crec que ja ho accepta en això, però fa relativament poc. Per tant, no vull dir que sempre que vegem en el que duim d'any ho hagi de substituir per d'ençà que ha començat l'any o d'ençà que ha començat el curs escolar, però tampoc no fa falta fer-los tots d'una manera o de l'altra, sinó que l'alternança d'una i altra penso que enriqueix la cosa, i jo personalment, sempre que me trobo escrit el que duim d'any, ho sols improvisar de manera oral i dir d'ençà que ha començat l'any, o d'ençà, jo què sé, del mes de gener. Clar, de vegades això té un risc, perquè si estàs en antena i has de girar tota la construcció sintàctica d'allò que tens a la pantalla o en el paper, és quan t'equivoques, i en el cas dels presentadors de televisió que tenen un teleprompter, en aquest teleprompter hi caben una quantitat determinada de paraules. Per tant, si tu substitueixes el començament de l'oració sense veure l'acabament, te pots topar amb un fiasco, per dir-ho de qualque manera, perquè per ventura hauràs començat la frase que llavors no te concordarà amb el verb que ve després, perquè en el que portem d'any és una construcció diferent. Bé, era això que vos parlava de l'Optimot, volia dir l'Optimot, i he dit a dir que precisament en aquesta forma portem temps sense veure'ns, o fa temps que no ens veiem, en això de portar o dur més expressió temporal, hi dedica un espai determinat, no? Diu aquí, és possible fer servir el verb portar o dur seguit d'una expressió de temps i d'un sintagma adjectival o preposicional, o bé d'un verb en gerundi, malgrat que aquesta construcció és més recent i no tan genuïna com l'anterior, és a dir, el fer més. Jo penso que l'Optimot és una eina que va molt bé, perquè tu aquí, jo què sé, fiques la paraula clau, poses la paraula clau, no sé, aquí era portar o dur temps, i espero que clar, això ja te redirigeix a portar més expressió temporal, més gerundi.
Per tant, és una recerca relativament fàcil. Bé, continuant, perquè estem en cursa. Per exemple, ara que he dit el verb acurçar. El verb acurçar també és un d'aquests típics verbs que seria el balears no deim escurçar, sinó que deim acursar, però com que hi ha la tendència a ultracorregir-ho, en lloc que tots dos són normatius i tots dos surten en el diccionari, de tant d'ultracorregir-ho, acursar per escurçar, veig que ara la gent té tendència a dir escurçar. Però jo no vaig sentir dir mai a la meva predina, que era modista, ara t'escurçaré el vestit, ara t'aprendré les mides per escurçar-te el vestit, sinó que sempre va dir acursar. Jo també dic acursar. Bé, continuant. Després, uns casos que jo també procuro evitar, aquestes construccions, això de se li imputa un delicte d'odi, això que és reflexiu amb aquest ser, que la gent de manera habitual no fa aquestes oracions reflexives, se li imputa un delicte d'odi. No. Al president de la Cambra del Parlament li imputen un delicte d'odi, a la Fiscalia li imputa un delicte d'odi, a l'acusació, no sé què. És un poc recercat i això penso que mos fa en fora de l'oient i de l'espectador i també del lector. Li imputen un delicte d'odi que ha de ser la Fiscalia, la justícia, no pot ser ningú més. Després, els verbs allunyar i apropar. També se'n fa un abús quan la gent, de manera habitual, diu fer-se'n fora, decantar-se o acostar, que són verbs normatius que apareixen en el diccionari. I, de fet, ara ho podrien cercar a l'Optimota, veurem que diu d'allunyar i apropar. Però aquests verbs fa relativament pocs anys que circulen pels territoris catalanoparlants perquè són copiats del castellà formant un verb a partir d'un adverbi, com és alejar i acercar de lejos i cerca, però en català, la manera genuïna a Mallorca i a qualsevol altra part del territori és fer-se'n fora o fer-se lluny, supòs, i acostar-se o decantar-se. A més, allunyar és molt mal de dir. És a dir, que un locutor, que un redactor de ràdio o televisió s'escrigui això, se posa una trampa a ell mateix, perquè és molt més fàcil de dir els vehicles se fan fora de la via per evitar l'embós que no dir els vehicles s'allunyen de la via per evitar l'embós, perquè tot allò que té una doble L, en el temps d'ara, hi ha moltes persones que tenen dificultats per fer-la i, per tant, si hi ha un sinònim que no dugui una doble L, millor no utilitzar sinònim. Després, més coses. Aquest portal és com molt de document, molt llibresc, com molt poc espontani. Jo penso que basta dir un pare, perquè crec que no hem sentit a dir a ningú mai en arribar a casa seu sense que mos asseurem a devora l'estufa per tal d'encalentir-nos els peus. No, dius, mos asseurem de vora l'estufa per encalentir-nos els peus, evidentment. Una altra qüestió que també s'ha fet molt popular darrerament és aquest des del govern asseguren o el govern assegura. És una manera un poc recaragolada que jo crec que són els mateixos polítics que l'han escampada. És a dir, jo penso que dir des del govern asseguram que, o des de la Conselleria d'Educació pensam que, és una manera de tirar la preda i amagar la mà. És com qui qui és qui diu que? Des del govern. Què vol dir? Que jo me'n vaig en el consolat de mà, que és la seu del govern de les Illes Balears, i des del portal del consolat de mà dic, no sé què dir, allò primer que me passa a pescar. No, el govern diu, assegura, ha anunciat una partida de 300.000 euros per reformar l'escola Puigset de Saúva. Qualsevol cosa. Perquè no té cap sentit dir. Des del govern asseguren que destinaran una partida de tant de bombers per reformar allò altre. És un poc natural, és com qui amagar. I els periodistes han tendit a copiar aquesta manera dels polítics i com que cada dia ens arriben centenars de notes de premsa i de talls de veu d'organismes, d'institucions, de sindicats, d'agents socials que tenen aquesta manera de redactar les notes de premsa i de fer les declaracions i mos hem empaltat d'aquesta manera d'escriure i de redactar i
Per això, de vegades, un butlletí informatiu, des dels sindicats mantenen que l'augment salarial és insuficient. No, els sindicats mantenen que l'augment salarial és insuficient. I ja està, s'acaba la història. Encara que bé, no és incorrecte. Després, hi ha altres verbs que surten com a per pa i per sal. Celebrar, realitzar i complir. Arribarà qualque dia que celebrarem un funeral. El funeral s'ha celebrat. Bé, la missa se celebra, ara que hi pens. Per tant, si la missa se celebra, per ventura el funeral se celebra, però en qualsevol cas no seria celebrarem la mort de no sé qui. No, aquella persona ha mort avui a tant d'anys, tal edat. Són tres verbs que per ventura s'utilitzen en accés i que pens que tots tres se poden substituir per un senzill fer. És a dir, Govern i Obra Cultural Balear, això és una cosa que ha passat aquesta setmana, han celebrat un homenatge a Josep Maria Llompart amb motiu de l'aniversari de la seva mort. Han retut un homenatge, han fet un homenatge o han homenatjat. Després, es complir, tot se compleix. Quan es compleix el 25è aniversari de la mort de Josep Maria Llompart, s'inicia un any ple d'actes dedicats a recordar la seva obra. Basta dir, quan fa 25 anys de la mort de Josep Maria Llompart, s'inicia un any ple d'actes de lo que siga. Bé, penso que hi ha maneres més senzilles d'evitar dir tantes de vegades aquests tres verbs. Més coses. Ara, no sé si m'he notat una cosa. Formes verbals, desconeixement i calcs. A diferència del català central, en el català de les Illes Balears, les formes del present de subjuntiu no coincideixen en el present d'indicatiu. És a dir, si vosaltres deis, si els catalans centrals diuen anem, per el present d'indicatiu, nosaltres deim anam a les Illes Balears. En canvi, el present de subjuntiu sí que coincideix en el present indicatiu del català central, que seria anem, que també s'escriu amb una E. El present de subjuntiu, com ha desaparegut des parlar dels joves, de fet, a mi em succeeix de vegades que escric informacions que ha de locutar una altra persona i quan escric aquest subjuntiu, automàticament és substituït per un present indicatiu, per desconeixement o per inseguretat o no sé què passa. Si jo ara dic coneguem ara quina és la previsió del temps, vol dir que ara coneixerem quina és la previsió del temps, en subjuntiu. Ara allò que volem és que vosaltres conegueu quina és la previsió del temps. No ho dic en present indicatiu, coneixem ara quina és la previsió del temps, perquè no té gaire sentit. Jo vos estic anunciant que allò que vull és que vosaltres passeu, conegueu o escolteu. I parlo en subjuntiu. Per desgràcia, aquest subjuntiu s'ha substituït massa vegades per aquesta anar més, preposició A més infinitiu, que seria escau des vamos a comer o vamos a conocer, de l'expressió castellana. Clar, en català, si tu no te mous del lloc, no pots dir anem a sopar. És a dir, jo si ara dic bé, bordeix, perquè vaig a sopar. Hauria de dir, en tot cas, bordeix, perquè ara jo m'aixec de la taula i me'n vaig a sopar, perquè m'aniré a la cuina de casa meva i me prepararé a sopar. Implica moviment. Però si jo estic aquí i dic vaig a sopar, és que a més se pot confondre en sop passat perifràstric, si es diu la proposició molt ràpida. Bé, ara m'estic aquí embuant en tota aquesta història, però crec que ja enteneu de què parlo, no? Per tant, la manera més fàcil de substituir aquest anem a conèixer la previsió del temps és coneguem la previsió del temps. I si és anem a sopar al restaurant del Passeig Marítim, en aquest cas estaria ben utilitzat, és equivalent a per què no anem a sopar al restaurant del Passeig Marítim. He mirat el llibre d'estil d'IB3, crec que també és una eina que utilitzo, i si no vaig errar un exemple amb un cas que sí que se pot utilitzar, que és com per parlar de diferents seccions d'un programa, no? Que és utilitzar aquests anem ara als esports. És evident que el locutor no se mou de la cadira ni de l'estudi, però dir anem ara als esports. És com
en sentit figurat, no? Ara m'on anem en els esports, ja sé que no m'on movem del lloc, però ara anem en els esports, o ara anem a la literatura, o ara anem no sé on, que vas passant una successió de coses. Bé, passat perifràstic, ara ja ho havíem anomenat, veig també que molts de joves ja sol utilitzar les formes pròpies de les Illes Balears, o en concret de Mallorca, perquè a Menorca ho fan com en català central, que les 36 persones van morir en accident de trànsit durant l'any 2024 a les Illes Balears. Veig que també hi ha una tendència a llevar, a substituir el varen per van. De totes maneres, el llibre d'estil d'IV3 també diu que totes dues són vàlides i tant va bé una com l'altra. El varen no és de tot el domini lingüístic de les Illes Balears, però és més utilitzat a Mallorca. En canvi, a Menorca diuen en el van. En qualsevol cas, tots són correctes i com que tots són correctes i jo som un professional mallorquí, ho faig, som un redactor mallorquí, doncs me decant per aquell altre. Els verbs incoatius, es reunir, decidir, avorrir, divertir. Que, per cert, a l'informatiu balear que hem escoltat i que hem vist, se n'ha utilitzat qualcun en la forma pròpia de les Illes Balears, que és esqui. És reunir-esqui, decidir-esqui, avorrir-esqui, divertir-esqui. En canvi, en valencià seria reunisca, decidisca, avorrisca, divertisca. I en català central és reuneixi, decideixi, avorreixi, diverteixi. El llibre d'estil d'IV3 els accepta tots. Bé, utilitzar valencià no tindria gaire sentit a les Illes Balears perquè seria un poc estrany i crearia aquesta confusió de què parlam. Ara bé, molt de parlants d'una determinada edat, per desconeixement o perquè pels avanços que ha fet l'escolarització en català o perquè els llibres de text ho duen així, no sé per quin motiu, o per l'estandardització col·lectiva de la societat, veig que tenen predilecció per utilitzar les formes del català central. A mi, de manera genuïna, no me surten. Si les veig escrites, no vull dir que no en digui qualcuna, però en general jo tenc tendència a fer-les a la nostra manera perquè penso que és un tret particular i a la vegada és normatiu. Per tant, jo, si ho he de dir, diré el decret llei s'aprovarà quan es reuneixi el Consell de les Illes, el Consell de Govern. En lloc de dir el decret llei s'aprovarà quan es reuneixi el Consell de Govern. Però bé. Anant per endavant. Els ordinals. No sé quina mania hi ha en els numerals ordinals que un locutor o un redactor o un presentador li poden fer passar un mal tràngol. Penso que té una explicació i és que moltes de notes de premsa aprofiten aquesta informació. Si no són xifres redones, si no són aniversaris, un 25è aniversari, el primer centenari, el 50è aniversari, té poca importància que diguem el 195è aniversari de l'arribada del rei en Jaume o la 35a edició del Festival d'Orga. És que què vol que te diga? Si no és el primer centenari del Festival d'Orga de música antiga, què passa? Les notes de premsa de les institucions i dels organismes tenen aquesta tendència a posar com a titulars d'aquesta manera. L'Ajuntament de Palma presenta el 27è Festival de Música Antiga que tindrà lloc al Teatre Principal de Palma. Què vol que te digui? Si és el 27è o és que fa el 29è. I això que pareix que no té gaire problemàtica, quan tu ho has de llegir en directe, te pot fer passar una mala estona, perquè si ho has de llegir en directe, de vegades el cap no te va per llegir aquesta xifra, com ara aquest exemple d'aquí. Comencen els actes del 795è aniversari del rei en Jaume. Basta dir, Santa Ponça commemora amb una gran festa l'arribada del rei en Jaume. Tothom sap que el rei en Jaume no va arribar fa 20 anys, en fa 800. Igual si en fa 795 o en fa 797. O per ventura, altres maneres més fàcil de dir. Comencen els actes per commemorar que fa 795 anys que el rei en Jaume va desembarcar a Santa Ponça. Després, per locutar,
sempre són números rodons o aproximats, allò que val més. Les notes de premsa o les informacions que arriben per les agències de notícies no són així. Te posen les xifres exactes i això és una cosa que va molt bé en els diaris o en els mitjans digitals o la premsa escrita, perquè tu tens el suport del paper o el suport de la pàgina per anar enrere si no saps la notícia. Però és que si hi ha una peça de ràdio, una persona ha de dir a les Balears hi ha 660.851 persones ocupades segons les darreres xifres de l'enquesta de població activa, és una dificultat per la persona que ho diu i és una dificultat per la persona que escolta l'informatiu, perquè és una quantitat que no hi ha qui la retengui. No sé si són 660.851. Com han dit, en premsa escrita no hi ha problema, però a ràdio o a tele haurien d'intentar arrodonir més de 660.000 persones ocupades o gairebé 661.000 persones ocupades o passa de poc o passa de molt. S'han de cercar fórmules així. Però bé, és una cosa freqüent aquesta. Després, topònims i gentilicis de les Illes Balears i d'arreu del món. Què passa? Que els professionals de la comunicació tenim tendència a conèixer els topònims del nostre redol. En canvi, topònims d'altres illes, d'Eivissa, de Formentera o de Menorca, un que és de Mallorca, per ventura no els coneix tant, però a l'emissió en directe d'un informatiu o de qualsevol altre format informatiu, aquests topònims hi sortiran. És a dir, jo sé que Sóller se pronuncia com Buja, com Mina, com Cuba, i hem de procurar no pronunciar serra final, perquè això crec que són aquests topònims preromans, si no vaig errat, que s'escriuen d'aquesta manera i se pronuncien d'aquesta manera. Però els topònims Trebaluja o Vinibeca de Menorca també se pronuncien igual com Sóller. No han de dir Trebaluja ni Vinibeca, encara que estigui escrit així. I de vegades, si no t'has repassat allò que has de dir, que no sempre és possible, te pot fer passar una mala estona treure un determinat topònim que te ve de nou i que no l'has dit mai. Per exemple, Mina és una possessió de Campanet, Escorca, Pollença, d'aquella zona, que és en plena serra de Tramuntana i que hi passen coses. Jo recordo haver anat a cobrir un incendi, un foc, en el camí de Mina. Per tant, pareix que són coses que no has de dir mai, però arriba un dia que els has de dir. Cuba no té tanta problemàtica perquè el embassament de Cuba de vora de Gorblau i qui més qui manco ho coneix. Una bona eina per conèixer els topònims o per tenir una referència és el nomenclàtor toponímic de les Illes Balears, que si no tenim un lingüista a prop ho podem cercar en aquest cercador, que no és que te doni la transcripció fonètica, però bé, sí que te dona la grafia i coses que te poden donar una referència de quina és la pronúncia. Un moment, aquí. Això parlàvem de topònims de Ca Nostra, però l'actualitat fa que moltes de vegades haguem de saber topònims que no teníem previst a valor de saber, com a causa del conflicte entre Hamas i Israel a la Franja de Gaza s'ha popularitzat el gentilici de la Franja de Gaza o de la ciutat de Gaza, que és gazià i no és gazatí. És gazià, de la mateixa manera que és israelià i no és israelí, que seria un calc del castellà. Jo gazià no el coneixia, l'he hagut de cercar perquè no és un gentilici que s'utilitzi sovint. Tots aquests gentilicis i aquesta manera de conèixer topònims i gentilicis, això està molt bé a la pàgina de CESADI de la Corporació Catalana. També és bé que hi ha una sèrie de gentilicis que jo penso que se podrien, que va bé conèixer-los, però que se podrien evitar. En el cas d'estatunidenc, què vol que te digui? Penso que és més bo de dir una pel·lícula dels Estats Units o un ciutadà dels Estats Units que no un ciutadà estatunidenc, perquè sempre dubtes de si aquesta D és una D o una T, si és estatunidenc o si és estatunidenc.
i que, a més, esforçar un poc la maquinària a l'hora de dir-ho, perquè no és una paraula que diguem de manera habitual. O, per exemple, el gentilici de la ciutat de Jerusalem, que és Jerosolimitar. És molt mal de dir. Si qualcú, un redactor, te redacta una peça que un locutor hagi de llegir això, te fa un traje. Val més dir un ciutadà de Jerusalem que no un ciutadà jerosolimitar. És mal de dir si no estàs avesat. Bé, per exemple, aquí hi ha això que vos explicava de Cesadí, aquí hi ha l'enllaç i qualsevol persona hi pot accedir, que està molt bé perquè tu cercaràs a Franja de Gaza o Palestina i Cesadí s'actualitza de manera diària. Ara, durant la Franja de Gaza, durant la guerra de Hamas, han hagut de dir topònims que no estaven basats a dir-los. Si és el pas de Rafah o el pas de Rafah. Tot això t'ho diu. És a dir, si és el campament o la població de Han Yunis o de Can Yunis. Per tant, tu entres aquí i això s'actualitza cada dia. Noms i llinatges. Aquí jo penso que com allò més greu és que tinguem molta de tendència per ventura influïts per quan ens passaven llista a l'escola de dir els llinatges pronunciats de la manera castellana. Penso que els que som d'una determinada generació els vàrem sentir tant a dir en castellà quan passaven llista a escola que mos ha quedat això i de manera habitual ho feim sense que sigui necessari perquè tots ho sabem dir pronunciats de la manera catalana. Bauçà, Illa, en el cas d'en Salvador Illa. Illa no és un llinatge que sigui conegut a les Illes Balears, però un Illa sabem què és, per tant, no té disculpa que Salvador Illa diguem Salvador Illa, quan el pronunciem en el mitjan d'aquí de les Illes Balears. Perelló, Benejam, Garcies, Comas, Balada. Ara dic això de Balada perquè Balada, vos no recordareu segurament, que era aquell home de Menorca que va fer hereu en el rei d'Espanya quan se va morir, que els va deixar una farmàcia modernista del carrer de les Voltes. Va haver durant un any, per d'amor de l'herència d'en Balada, que cada dia se parlava de Balada. Balada, crec que és un llinatge de Tarragona, que de fet aquest home, que és menorquí, era fill d'un tarragoní establert a Ciutadella. Per tant, haurien de pronunciar Balada a la manera catalana, no a la manera castellana. La Fortesa, no cal dir fa Forteza. La Noguera, no cal dir fa Noguera. Descallar, descallar és descallar. Batlle, com sol dir batlle, s'escriu amb la grafia antiga balle, però no direm balle, direm batlle. Puiggròs, quan hi va haver la torrentada de Sant Llorenç, vos ne recordareu que el batlle d'aleshores era en Mateu Puiggròs, un batlle de Sant Llorenç d'Escardassà que va ser batlle durant, no sé, 25-30 anys. Puiggròs s'escriu així, però els catalanoparlants de les Illes Balears, tot i que s'escrigui Puigros, sabem que és Puiggròs. Per tant, si qualcú escriu per un locutor que pensi que pugui ser un element de dubte, ja aniria bé que ho escrivís d'aquesta manera, Puiggròs, per no embuar, perquè no és Puigros. De totes maneres, aquí passa una cosa, i és que de vegades ens deixem endur per la grafia castellanitzada de fa molt de temps de determinats llinatges, com sobretot són llinatges de botifarres o de nobles. Fa Forteza, fa Noguera, Descallar, això són gent benestant, botifarra, noble, que són llinatges molt minoritaris perquè les té molt poca persona, però que aquestes persones solen ocupar llocs de poder de les Illes Balears i amb una determinada freqüència surten en els mitjans i per tant convé dir-ho bé. Més endavant us explicaré una anècdota de Descallar o Descallar, perquè com sabeu que durant molts anys qui va ser president o director del CNI va ser en Jorge Descallar, que és un mallorquí que va ser en temps de Aznar. Bé, només voldria dir que alerta no t'allarguis gaire, que passes temps i ja són les 8:25. Sí, i si Bé, vaig aviat. Podem donar 5 minuts més i després ja deixarem torn de preguntes, d'acord? Exacte, a mi no fric jo, però supos que la gent que està connectada sí que frissa. Relacionat amb això de llinatges, sempre hi ha llinatges que no són tan estesos uns com uns altres. És el cas de Brines, Ballariola, que per cert és un llinatge xueta que almenys hi ha una família, Bonafa, que és un llinatge de Viniamà, i el llinatge Llern, com en Joan
Iern, que és un home que durant uns anys sortia molt en el mitjan de comunicació perquè era un formenterer propietari de xivius de les platges de Formentera, que va tenir una qüestió judicial. Jo Iern és un llinatge que no coneixia. Fins i tot la primera vegada que el vaig veure me vaig pensar si era alemany o era estranger. Per tant, pots dubtar de com se pronuncia aquest llinatge, però bé, allò ideal és fer una recerca, fer un Google, a veure si és un llinatge estar a les Illes Balears o qualque part del domini lingüístic, o demanar-ho als lingüistes, o demanar-ho, perquè queda malament que en aquest home el presentis com en Joan Iern. Com també el llinatge Joan, que és un llinatge amb moltes campates espitiuses, que s'escriu a la manera castellana amb una U, no amb una O, però no s'hi ha de pronunciar. I bé, ja sabeu que les espitiuses, el nombre de llinatges se repeteix molt. Joan és un llinatge que sempre l'equip de govern del Consell de Formentera sempre n'hi ha 2 o 3 que de llinatge són Joan. Verònica Joan Castelló, no sé què Joan. Per tant, no va bé que els pronuncien com a Juan, sinó que diguem Joan, perquè senzillament és que un escrivent de fa no sé quant de segles, amb una administració en castellà, va transcriure aquell llinatge d'aquella manera sense... com és qui va posar comes acabat amb AS en lloc d'amb BS. En el cas dels topònims estrangers, crec que allò ideal és que anem a cesadir per veure quina és la pronúncia, perquè a més aquí, a part d'haver-hi la transcripció fonètica, hi ha l'element d'àudio que te permet escoltar-lo així com s'ha de dir. I, per exemple, en el cas d'Emmanuel Macron, que veig que hi ha molt de professionals que allò que fan és intentar fer una pronúncia francesa en aquest Macron, perquè té una R, i ja sabeu que les R se pronuncien de manera diferent a la francesa, i cesadir no recomana dir Macron, sinó senzillament Macron, perquè fa un poc pedant, perquè tanmateix segurament aquella persona que ho dirà no en sap de francès i per tant no és necessari fer veure que en saps quan no en saps, tampoc no fa falta fer una R molt marcada, però s'interpreta com un signe de pedanteria, no? Era com allò quan Barack Obama era president, que solien dir Barack Obama perquè intentaves acostar aquella pronúncia a la manera catalana. Els articles personals. I ja anem acabant. Els articles personals, i això el llibre d'estil d'IV3 hi fa un esment ben interessant. És a dir, a un titular no direm en Pedro Sánchez cedeix a la pressió de Junts. Direm Pedro Sánchez cedeix a la pressió de Junts. Per tant, si no diem en Pedro Sánchez, per què hem de dir? Coneguem ara el testimoni de Catalina Gelabert, una veïnada de Palma que és usuària de la Creu Roja, que és que Catalina Gelabert és manco que en Pedro Sánchez i a Catalina Gelabert li poden posar aquest article popular i col·loquial i en Pedro Sánchez no li poden posar. És com atribuir un caire popular a una persona anònima. És una tendència que tenim molts quan fem una peça de testimonis de desnonaments, que dius Catalina Gelabert, Antoni Pericàs, en no sé què, que són persones anònimes, i les persones anònimes els posaran l'article personal, i a les altres no els hi posam. A nivell popular, a nivell col·loquial, sí que diem en Pedro Sánchez, però no se'ns ocorreria fer un titular que digués en Pedro Sánchez. Per tant, tampoc no fa falta dir Catalina Gelabert, usuària de la Creu Roja. I en això, aquí hi ha un matís important en el llibre d'estil, que diu que entre companys de redacció, a informatius o sobretot a magazines, no és de més utilitzar un article personal, com per exemple, s'incorpora ara a la taula de redacció una Magdalena Estalric, companya d'esports, i allà comença una tertúlia o una cosa, el que siga. Per tant, fa aquest matís. Carreteres i camins. Aquest titular que veus aquí és de veres, l'ha tret d'un mitjà digital. Accident tràgic, 2 punts, 3 ferits, 2 d'ells greus en un violent xoc a la MA 3301. Quina carretera és això? Jo és que no en tinc ni idea de quina carretera és, perquè no conec el nom de les carreteres de la xarxa viària de Mallorca. Per tant, què succeeix? Que les informacions de delegació de govern i de la Guàrdia Civil arriben així, les informacions.
a les redaccions. Però pens que l'ofici del periodista es fer entenent allò que diu delegació de govern de la població en general. Pens que haurien de dir una cosa així com 3 persones resulten ferides, 2 de gravetat, en un accident a la carretera entre Sineu i Ariany, que és aquesta carretera petita, que no hauríem sabut mai, que se tracta de la carretera MA 3301. Per tant, no ho diu mai delegació de govern ni la Guàrdia Civil de quina carretera se tracta, però ho tenim tan bo de fer posant en el Google Maps MA-3301, que tot d'una te diu en quina carretera és. Basta dir a l'autopista d'Inca a l'altura de Binissalem. Perquè si no, l'oient no sap per on va la cosa. I amb això també passa una cosa semblant en el rescat de muntanya. El grup de bombers de muntanya de Mallorca rescataren ahir un escalador que va caure d'una altura de 10 metres a la Serra de Tramuntana. A la Serra de Tramuntana, entre Silla de la Dragonera i el Far de Formentor, fa gairebé 100 quilòmetres. Jo que sé, en quina part de la Serra de Tramuntana va succeir. Digue'm el municipi. Si no ho dius a la nota de premsa, telefonen els bombers i dius era de vora Puig Major Escorca o era de vora Puig de Massanella. Però si no, queda tot molt difós. De vegades les presses, si t'acaba d'entrar en directe i estàs en un informatiu, evidentment ho diràs, però pots dir d'aquí un moment aclarirem en quina part de la Serra de Tramuntana ha succeït això. Bé, ja per acabar, volia fer referència en el tema de com obtenir testimonis en català, que de vegades és una cosa difícil i no és tan difícil de manera relativa. És a dir, si les xifres diuen que un 85% o gairebé un 90% de la població de les Illes Balears entén el català, no hi ha un motiu perquè els periodistes no s'adrecin en català quan van a fer enquestes de carrer a persones anònimes. Amb molta probabilitat aquella persona entendrà el català. Una cosa és que hi respongui o una cosa és que no hi respongui. Però, si el periodista s'adreça sempre en català a aquesta persona, encara que respongui en castellà, per ventura aquesta persona en qualsevol moment determinat farà un gest de dir bon dia o gràcies o inserir una expressió en català per petita que siga. No donar per suposat que la gent no entén el català amb independència d'allà on anem, tant si és a l'aeroport, en el Palau de Congressos de Palma, com una reunió sectorial turística o del sector hoteler, perquè probablement n'hi ha de catalanoparlants, hi ha gent que l'entén i que s'hi pot adreçar. De vegades, en determinats contextos, dius, aquí què passarà? Però bé, res, moltes de vegades passa la sortitat que una persona te trobes pel carrer i li dius escolta, te sap greu que t'agafi unes declaracions per IBT Ràdio sobre la pujada del cop de la saneta, de la compra a causa de l'augment de l'IPC, i tu tens una conversa en català amb aquella persona normal i corrent, per ventura és castellano parlant d'origen, llavors li poses el micro i automàticament aquella persona comença a xerrar en castellà. Jo normalment allò que faig és, disculpa, però si tu fins ara parlaves en català, t'agrairia que hi continuassis parlant perquè ho fas tan bé que no hi ha cap motiu perquè no ho facis, perquè no ho continuïs fent. I en general les persones hi solen accedir, a no ser que siguin uns militants lingüístics en sentit contrari que ho facin per un tema de militància. En aquest tema no hi discutirem i que ho facin així com vulguin. També és que hi ha moltes de persones que de vegades te diuen et sap greu que te contesti en castellà, quan en realitat allò que volen dir és, per favor, fer-me les preguntes en castellà, però no s'atreveixen a dir-ho. Per tant, aquí haurà les eines de cadascú a l'hora d'obtenir aquestes declaracions, aquests testimonis en català. Però, en general, és bastant fàcil obtenir-ne de testimonis en català. Jo vos conto un exemple particular, ja que hem parlat d'en Jorge Dezcayar o en Jorge Descalà. Jo aquest home l'he entrevistat bastantes vegades. En Jorge Descalà és aquella persona que vos he dit que va ser el director del CNI en temps d'anar quan hi va haver l'atemptat del tren de Madrid, del tren d'Atocha. Aquest home és un home que és castellano parlant, que és mallorquí, que sap parlar en català i té un domini relativament bo de la llengua catalana. Aquest home normalment sempre concedeix les entrevistes en castellà. I jo, un pic, que l'havia d'entrevistar per una crisi que hi va haver a la Franja de Gaza, ara ho he mirat, això era l'any 2021, com que ell va ser diplomàtic a Jordània o Síria o no sé quin països del Pròxim Orient,
té molt de coneixement sobre aquesta qüestió. Ell me parlava en català, amb bastantes dificultats fonètiques, perquè no està basat, però bastant digne. I res, i a l'hora d'entrevista li diu, te sap greu? Bé, jo te contestaré en castellà. Jo li vaig dir, però si vostè ho fa molt digne, no hi ha motiu perquè no li faci. I diu, no, però jo dic, bé, que sàpiga vostè que si com a mínim vol dir bon dia, i ho vol dir en mallorquí, nota el dia agrairem perquè s'oient de les Illes Balears valora que aquell testimoni que té IB Ràdio és un testimoni de les Illes Balears i que coneix la realitat de les Illes Balears, que no és un senyor que està en un espai de Madrid que mos atén. I sorpresivament, quan va fer l'entrevista, la va fer la meitat en català i la meitat en castellà. Per tant, no només va dir bon dia, sinó que hi va dir moltes de coses més. Gairebé va fer una bona part en català, diria, i llavors l'he entrevistat moltes altres vegades i també l'hi ha fet. Herba que en aquesta qüestió lingüística també hi ha un biaix de gènere. I, per exemple, jo he tingut la impressió que quan companyes meves de la redacció han entrevistat en Jorge d'Escalà, i ha estat una dona, aquí tenia l'altra banda del micròfon, ha tendit a parlar més en castellà que no en català. I me recordo un cas d'un tema social amb una companya meva, de Joana Maroto, que fèiem un magazín fa uns anys que se deia Múltiplets, que tots dos eren redactors d'allà, que entrevistàvem uns joves que eren joves que estaven en vies joves tutelats per l'administració, que ja havien fet 18 anys i que estaven en vies d'emancipació amb un programa especial del govern. Aquests joves eren mallorquins, havien estat escolaritzats en català en el sistema educatiu de les Illes Balears, sabien parlar un català perfecte, encara que la seva llengua d'origen fos el castellà. I me recorda que jo feia una pregunta a aquests joves, me contestaven en català, la hi feien a Joana, que és del meu mateix poble, té la mateixa manera de parlar que jo, i a ella li contestaven en castellà. I quan va acabar l'entrevista, la Joana em diu, és que no s'assumptó, que tu te responguin en català i a mi me responguin en castellà. Per què? No ho sé. Perquè la persona que entrevistes interpreta que no té tant de marge de maniobra si respon un home o una dona. No ho sé, però de fet l'hauria de recuperar en aquesta entrevista perquè aquest cas va succeir d'aquesta manera. I bé, i res. I fins aquí arriba aquesta història. Ens hem passat un poc de temps, però si qualcú vol fer qualque aportació, qualque pregunta i jo li puc ajudar a respondre o a resoldre, me va molt. No sé si qualcú vol afegir res més. Val, i bé, Toni Mateu, ja llegiràs els comentaris i veuràs que tothom ha quedat encantat de la presentació, que els ha agradat moltíssim. Hi ha gent que ja ha hagut de partir perquè sí que frissaven, sembla. I bé, així tot, sembla que a tothom li ha encantat i t'ha donat l'enhorabona. I bé, res, moltes gràcies a tothom per haver vingut, a tu també per haver impartit aquest seminari. I abans d'acabar, voldria recordar-vos i informar-vos, perquè encara no han dit res, així que sereu els primers en saber-ho, que dia 27 de febrer tindrem un altre seminari. Aquesta vegada el ponent serà Artur Vicedo, que se n'encarrega del Softcatalà i ens vendrà a parlar sobre eines i recursos que s'utilitzen al Softcatalà. Ho deixarem aquí. Toni, no sé si vols dir res més. No, jo molt agraït que m'hagi convidat i molt agraït a les persones que heu assistit. He intentat exposar la meva experiència, ja vos he dit que no soc lingüista, però amb allò que m'he trobat durant els anys que he fet feina m'han sorgit aquests dubtes i els he compartit amb vosaltres, tant aquells que he pogut resoldre per meu compte com aquells que he resolt amb l'ajuda dels lingüistes. I bé, penso que són els problemes que tots una redacció ens trobam gairebé cada dia. Si voleu, jo passaré aquest PowerPoint, aquest document que he compartit amb vosaltres, que no és que sigui un document molt científic, sinó que és una cosa que jo he elaborat amb aquesta experiència, però qualque per ventura li podrà ser de qualque utilitat i, a més, té diferents enllaços a pàgines d'internet d'allà on hem tret informació d'aquests documents audiovisuals que vos he mostrat. Perfecte, i ja ho sabeu, si vos fa ganes poder llegir el PowerPoint, m'ho demaneu per correu electrònic i vos el faré arribar. I ho deixarem aquí, d'acord? Adeu!